Quan algú em diu que el seu fill o filla està trigant a parlar, no només en el meu cap apareix aquest nen o nena, i quan faig valoracions de llenguatge, tampoc només em fixo en aquest nen o nena. Em fixo en moltes coses més. Potser estàs pensant ja una miqueta en què o en qui puc estar pensant a part del nen o la nena. I és que sé que estàs preocupada perquè el llenguatge del teu fill no s'està desenvolupant com esperaves. Està trigant a parlar. Potser és perquè el compares amb els altres nens de la seva edat, has buscat per internet, trobes informació contradictòria, però deixa'm dir-te un altre cop que no només ens hem de fixar en el llenguatge del teu fill, ens hem de fixar en moltes més coses. El llenguatge no és cosa mai d'un, sempre és cosa de dos, com a mínim. Per tant, ara crec que ja estàs veient per on vaig, en què m'estic fixant o en qui m'estic fixant. I per què t'estic parlant de tot això? Ho faig com a logopeda infantil, especialista en interaccions primerenques dels seus pares amb els seus fills i de comunicació conscient i d'un enfocament natural del llenguatge. Amb més de 20 anys acompanyant famílies i fent moltes anàlisis d'interaccions de la família, com es comunica amb el seu fill. En aquest vídeo parlaré d'allò que em fixo per poder fer una avaluació de la comunicació, llenguatge o parla, que són tres coses diferents, i fer, en realitat, per què em fixo en tot això? Perquè tu també puguis fer-ho i posis realment el focus allà on toca i puguis d'aquesta manera acompanyar i impulsar el llenguatge del teu fill. Al final d'aquesta presentació sabràs on posar realment la mirada per entendre molt millor la comunicació del teu fill o filla i saber com impulsar-la des de casa de manera natural. Així que vaig a compartir pantalla amb una mini presentació molt curteta i veuràs en què em fixo quan faig una valoració de la interacció, de la comunicació d'un cuidador, d'un pare, d'una mare, d'una àvia, d'una tieta, d'una educadora amb un infant. Perquè al final això és el que volia dir. No només em fixo en l'infant, em fixo en moltes coses més. I ara tu també ho podràs fer. En primer lloc, sí, em fixo en l'infant, em fixo en el nen o nena i em fixo com és la seva comunicació, llenguatge i parla. Després parlaré una miqueta més d'això. Però bàsicament em fixo en la seva actitud, en la seva comprensió, en la seva manera de fer en comunicació, en interacció amb aquest cuidador. Per què? Com faig aquestes valoracions? Jo demano vídeos reals a les famílies o a les educadores amb els seus fills o alumnes en situacions reals, generalment estic enfocada més amb la família, per tant veig situacions reals dels seus pares amb els seus fills, les àvies, fins i tot tietes, en interacció amb els nens a casa en situacions quotidianes i reals. I llavors em fixo què està passant allà. I la primera cosa que em fixo, d'acord, em fixo amb l'infant, fixo com s'està comunicant, però no només quines paraules diu, sinó la seva actitud global en la comunicació. Després, sí, em fixo en tu, em fixo en el cuidador, em fixo en l'interlocutor, em fixo en la persona que està amb el nen o nena, de quina manera també s'està comunicant aquest adult, que és molt important. Després em fixo, per exemple, en la posició i en el lloc. On són? Esteu a una sala? Esteu fent una rutina diària com és el banyet o vestir-se o un àpat? O esteu jugant? O esteu mirant un conte? Em fixo en el lloc, per exemple, si és un lloc on hi ha molts estímuls o és un lloc tranquil, és un lloc com esteu situats, la mama o el papa, esteu així, com aquesta imatge a l'alçada del nen o nena, o esteu, per exemple, asseguts al sofà i el nen està a terra. Em fixo en moltes coses a nivell de posició i lloc. Em fixo també en el tipus d'interlocutor que aquest adult és, perquè tots tenim estils comunicatius molt variats i molt diversos i n'hi ha com uns estudis que indiquen quin tipus d'interlocutor és. La veritat és que hi ha tipus d'interlocutor que impulsen més el llenguatge i altres no tant. Per exemple, aquí podem veure 3 tipus d'interlocutor. Podem veure un que diu, mira,
o sigui, és un pare que està fent com amb unes titelles i està fent, com se'n diu, d'animador. El papa està parlant i dient moltes coses i el nen està allà mirant. L'altre tipus d'interlocutor seria aquesta mare amb aquest cotxe de bombers que li fa preguntes, moltes preguntes. Seria el tipus d'interlocutor examinador, que fa moltes preguntes. Després hi ha el tipus d'interlocutor empresa, el director, l'observador. Hi ha molts tipus d'interlocutors. Si t'interessa aquest tema, per favor, a comentaris deixa'm si t'interessa que pugui fer un vídeo especial sobre els tipus d'interlocutor. Al final, l'interlocutor que està en groc és el tipus d'interlocutor conscient o el company sensible. I això són paraules d'aquests estudis que s'han fet sobre aquests estils comunicatius. I aquí és on volem arribar realment quan volem impulsar el llenguatge d'un nen o nena que està trigant a parlar. Volem arribar a aquest equilibri de ser un company sensible de la comunicació, que tot això ja ho explicaré molt més en altres continguts. Després em fixo, per tant, aquí, quan veig el tipus de comunicador que ets, podrem anar fent ajustos per arribar a ser aquest comunicador sensible. Després em fixo en els torns de conversa. Aquí veiem una balança que el que vull reflectir amb aquesta balança és que des de que els nostres fills neixen i són bebès, n'hi ha torns de conversa. Amb un bebè, amb les seves caretes, les seves mirades i les seves veuetes, i jo responent a tot això, estem tenint ja els primers torns de conversa, les primeres converses. Per tant, em fixo que aquests torns de conversa entre l'interlocutor, el cuidador, el pare, la mare, l'àvia, la mestra, siguin equilibrats amb els de l'infant. I per altra banda, una cosa molt interessant, que és aquesta, que també té a veure amb els torns i molta més cosa, que se'n diu la zona de desenvolupament proper, que és un concepte d'un psicòleg anomenat Vygotsky, que m'encanta sempre citar, perquè és superútil i les famílies m'ho diuen, les famílies em diuen que ho han entès molt bé gràcies a aquesta gràfica i a aquest concepte. I és que la zona de desenvolupament proper és on ens col·loquem els adults, entenent molt bé el nivell en què està el meu fill i poder-me situar sempre una miqueta més enllà, és a dir, el fill, el nen, està a la zona, al cercle del mig, el més claret, i nosaltres ens col·loquem a la zona una miqueta més fosca, que vol dir que ens posem sempre una mica més enllà, però no molt més enllà, que seria la zona marró fosc. Això també ho puc explicar amb més detall si t'interessa. Deixa-m'ho a comentaris. També he de dir que tot això ho explico amb tota mena de detall, explicacions, exemples, pràctiques en els meus tallers, xerrades i cursos gravats que pots trobar a la meva web, que deixaré en la descripció, on parlo de tot això amb molt de detall i exemples. L'altra cosa en què em fixo és, en realitat, les rutines aquestes que teniu, és a dir, els vídeos que m'envien les famílies, els puc veure en tota mena de situacions, com he dit abans. I això és important, veure com fan les rutines del dia a dia, com és canviar de roba, o un àpat, esmorzar, un snack, banyera, jugar, miracontes, ballar, cantar. Tota mena de situacions quotidianes són molt importants per mi, per veure com s'estan desenvolupant, perquè realment podem fer ajustos en aquestes activitats, però no només això. Realment és aquí, és en el dia a dia, les rutines quotidianes, on els nens aprenen, es desenvolupen i adquireixen llenguatge. Per tant, aquí la importància de que sapigueu que aquests moments són molt valuosos si sabem realment com adaptar-nos al nostre fill o filla en el nivell que està de llenguatge, entenent molt bé per què es comunica així, què és allò positiu de tot això, que moltes vegades només veiem allò negatiu, què és el que no està fent, què és el que no està aconseguint. Hem d'anar a veure lo positiu, hem d'anar a veure les fortaleses, perquè és a partir d'aquestes com podrem seguir avançant. I que sapigueu de quina manera podeu adaptar la vostra comunicació i aquestes activitats perquè siguin realment impulsores del llenguatge. Perquè hi ha maneres de comunicar-nos amb els fills, amb els nens en general, amb els alumnes, que impulsen el llenguatge i hi ha altres que no.
directament no l'impulsen, fins i tot el frenen. I això t'ho explico després d'estudiar sobre intervenció naturalista, que és aquesta intervenció per afavorir processos lingüístics, desenvolupament de llenguatge i parla i comunicació, tenint en compte el context natural de l'infant, que és casa seva o l'escola, amb els seus cuidadors de referència, que són la família o els educadors, amb unes estratègies naturals de comunicació, però posades en pràctica de manera intencional, conscient i regular. Aleshores, última cosa que vull dir avui és que em fixo molt en com és l'arbre de la comunicació. I això és un tema que ens donaria per un altre vídeo. Per tant, si t'interessa l'arbre de la comunicació, que ara faré 3 pinzelladetes, t'ho explicaré amb més detall, comenta-ho als comentaris, però també dir-te que això ho pots trobar en els meus cursos, sobretot en dos cursos que tinc a la web. Un és el d'Aprendre a parlar és increïble i l'altre és d'Estratègies estrella de la comunicació. En tots dos parlo de l'arbre de la comunicació i és un concepte que actualment, fa uns mesos, sempre parlo en les meves xerrades i tallers, que és una altra cosa que m'encanta fer, poder-me reunir amb grup de famílies o grup d'educadores o grup de professionals per parlar de realment què és important quan ens fixem en el llenguatge d'un nen o nena i sobretot quin és el nostre paper. Aleshores, l'arbre, quan un arbre creix, el més important, què són? Què és? Són les arrels. I les arrels és el que podem entendre com la comunicació global, la comunicació del nostre fill i la comunicació nostra cap al nostre fill. I aquí entren en joc tot això que he dit, de comprensió, de torns, de passar temps junts, amb presència, amb qualitat, el joc tan important pels nens, les rutines quotidianes tan importants, un munt de coses, tot això és comunicació, també comunicació no verbal. No verbal, els gestos, les mirades, tot això, tenir-ho en compte, que és molt important. Quan l'arbre comença a créixer, comencem a veure la tija, el tronc petitó. Això ja és quan veiem paraules, escoltem paraules i frases, d'acord? I per últim, la parla. La parla serien les fulles, que la parla és com està pronunciant aquest nen o nena les seves paraules, que moltes vegades el focus està aquí. Nens de 2 anys, molt petits encara, que estan en ple procés de desenvolupament del llenguatge, bàsicament el tronc que està sortint, i moltes famílies o professionals que s'estan fixant en les fulles, s'estan fixant que si no diu bé certs fonemes o les paraules, que les redueix, i estan preocupats en això, quan en realitat la importància encara és en la comunicació i que vagin sortint paraules, frases, sí, però entendre que hi ha uns processos de simplificació de la parla que succeeixen quan el nen comença a dir les seves primeres paraules, que és des de l'any als 2 anys, 2 anys i mig, hi ha molts processos de simplificació de la parla. I sí, fent cura de les arrels, tenint cura de les arrels, que és de la comunicació, també estem afavorint que la parla cada vegada sigui més clara. Però compte amb quines activitats volem fer per afavorir la parla, que no són gens necessàries ni a vegades fan l'efecte contrari, com per exemple voler que digui, voler que repeteixi o fer activitats en què estem centrats en que el nen digui paraules. Doncs, fins aquí aquesta presentació per acabar una miqueta amb la conclusió. Avui volia transmetre la importància de fixar-nos en moltes més coses més enllà del propi nen o nena i el seu llenguatge. I no només les seves paraules o la seva parla, sinó tot això tan gran que és la comunicació i que, com he dit, mai és cosa d'un, mai és cosa del nen sol. El nen es comunica amb altres persones i es comunica de maneres diferents. No es comunica igual amb tu, si ets la mama, el papa, l'àvia, que es comunicarà amb un altre nen o nena o es comunicarà amb una altra persona que no coneix tant o que es comunica amb l'educadora. Es comunica de maneres diferents. Això és perquè hi ha una interacció que és important aquí i que no només és l'infant, és també el que rep de l'adult. Així que hem vist amb què em fixo amb l'entorn,
amb el moment, amb el lloc, amb l'estil comunicatiu, amb els torns, amb totes aquestes arrels de la comunicació, amb les rutines com es van donant en el dia a dia. I d'aquí és quan podem fer ajustos, quan entenem aquestes interaccions i tots aquests ingredients, podem anar fent ajustos que sabem que afavoriran la comunicació i el llenguatge d'aquest infant. Ara només dir-te que em deixis a comentaris el que t'ha quedat a tu, què és el que t'emportes d'aquesta presentació d'aquest taller d'avui, que em deixis la teva preocupació també, si vols, respecte al llenguatge del teu fill i que miris a la descripció els recursos que et deixo per poder seguir avançant. I que em deixis també temes que t'agradaria que pogués elaborar en pròxims vídeos. Ens veiem per aquí pròximament.